Vitrus Biotech ens vam fundar el 2009 a la Facultat de Farmàcia de la Universitat de Barcelona, on ens vam conèixer l'Òscar Exposito i jo, que som els dos fundadors, i allà estàvem estudiant sobre aquesta tecnologia del cultiu de cèl·lules mare vegetals. I vam veure que aquesta tecnologia s'estava utilitzant molt a nivell universitari per extreure coneixement de com funciona la naturalesa, però no s'estava aprofitant a nivell industrial i vam decidir provar-ho. Bàsicament, la tecnologia que tenim és el cultiu de plantes, de la mateixa planta, però d'una forma tecnològica. En lloc de cultivar les plantes al camp, extraiem les cèl·lules mare vegetals i les cultivem en bioreactors al laboratori. Això ens permet controlar molt bé les condicions de cultiu i estandarditzar molt bé la qualitat del producte, inclús incrementar-la en comparació amb un producte tradicional cultivat al camp. El 2014 vam treure el nostre primer ingredient cosmètic i vam començar el procés d'internacionalització, de buscar partners comercials arreu del món, i hem anat desenvolupant tots aquests anys. Fins a dia d'avui tenim 17 productes al mercat i venem a 30 països. Ja som una empresa rendible, generem caixa, amb EBITDA de més d'1 milió d'euros i per tant hem fet una evolució des d'una startup amb diferents passos importants fins a aconseguir ser una empresa industrial i rendible i tecnològica. Els últims 5 anys hem anat aconseguint diversos premis de renom en el sector, a nivell d'innovació i també a nivell de sostenibilitat, que ens ha donat una solidesa i un renom dins del sector que ens està ajudant al creixement que estem aconseguint.